Des de molt petita he fet molt esport. M'encantava l'escalada, m'encantava fer les ferrates. Sí que veia que hi havia moments en què jo no podia fer el que els altres feien. M'ofegava i era una cosa normal tenir taquicàrdies. Jo ho veia com una cosa normal, perquè jo això ho he tingut des de petita i pensava que les taquicàrdies era una cosa de tota la gent que feia esport. Un estiu, després de la pandèmia, vaig començar que em notava mal els braços, notava mal les cames, inclús quan caminava ja no podia fer servir els pals, fins que un dia ja aquest mal de cames i mal de braços va ser insuportable. Catalina tenía una doble lesión de la válvula aórtica, no cerraba bien y además tampoco se abría bien. Estas válvulas normalmente no nos queda más remedio que sustituirlas. Realizamos una intervención por primera vez en España y una de las primeras en Europa para sustituir con la ayuda del robot quirúrgico la válvula aórtica con las mínimas incisiones posibles, que además en el caso de este tipo de intervención se puede realizar entrando en el tórax a través de la axila. Al moment que em van dir que tenia aquest problema, se'm va caure tot el món a sobre. Vaig estar plorant durant molt temps. Ja t'ho diagnostiquen i saps que en un futur no saps si podràs fer o no. És com, estàs com rendida. Clar, tampoc sabia com m'ho anaven a fer, de quina manera m'ho anaven a fer, no sabia si m'obririen, si no. Actualmente somos el único centro en Europa que tiene un programa de cirugía aórtica robótica. Sus pacientes se recuperan antes. Y en el caso de ella, que es una deportista además y realiza además un deporte que específicamente requiere de toda la musculatura y la caja torácica, poder evitar de forma completa la alteración del esternón, pues claro, para ella le permite recuperar al 100% su actividad física lo antes posible. Als dos mesos ja començava a fer coses. Ara mateix, doncs, soc jo la que em limito una mica, no? Perquè dius, hòstia, potser no t'has de passar tant com feies abans, no? O pujar tantes muntanyes o fer això, dius, limita't una mica. Però jo crec que a poc aniré perdent aquesta por, entre cometes, a que em torni a passar. I quan t'operen és com si tornessis a despertar, no? I dius, vale, replanteja't, què és el principal, què és el que necessites per viure? I a partir d'aquí, viu, fes feliç els que tens al voltant, estima molt a la gent i sobretot als teus amics, no els deixis.